dona la sensació que no són conscients de les conseqüències i de les possibles responsabilitats en la que es podria incórrer. Nosaltres crec que hem d'actuar amb responsabilitat com a capital del país, amb interès de la cultura catalana, del Palau. Convocarem el Consorci en una propera reunió on hi haurà una altra oportunitat perquè tots els seus membres deixin clar quina és la seva posició, i també ho diem en relació a l'Estat, i el que farem és demanar als serveis jurídics del Consorci que, en base a aquesta convocatòria, demà en el judici es demani una suspensió del tràmit de conclusions provisionals, del tràmit de conclusions definitives, per aclarir-nos tots quina és la posició respectiva de cada una de les parts.